En Joan Petit quan balla, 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 balla. En Joan Petit quan balla, balla amb el dit, dit, dit. Ara balla Joan Petit. En Joan Petit quan balla, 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 balla. En Joan Petit quan balla, balla amb la mà, mà. Amb el dit, dit. Ara balla Joan Petit. En Joan Petit quan balla, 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 balla. En Joan Petit quan balla, balla amb el colze, colze. Amb la mà. Amb el dit, dit. Ara balla Joan Petit. En Joan Petit quan balla, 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 balla. En Joan Petit quan balla, balla amb el peu, peu. Amb el colze, amb la mà. Amb el dit, dit. Ara balla Joan Petit. En Joan Petit quan balla, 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 balla. En Joan Petit quan balla, balla amb la panxa, panxa. Amb el peu. Amb el colze, amb la mà. Amb el dit, dit. Ara balla Joan Petit. En Joan Petit quan balla, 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 balla. En Joan Petit quan balla, balla amb el cap, cap. Amb la panxa, amb el peu. Amb el colze, amb la mà. Amb el dit, dit. Ara balla Joan Petit. En Joan Petit quan balla, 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 balla. En Joan Petit quan balla, balla amb el cul, cul. Amb el cap. Amb la panxa, amb el peu. Amb el colze, amb la mà. Amb el dit, dit. Ara balla Joan Petit.